A Sant Pere de Ribes, l'Ajuntament ha renovat el distintiu SG City 5050, un segell d'àmbit internacional que certifica els compromisos que adquireix el govern local amb la finalitat de reduir les desigualtats de gènere. La certificació va adreçada als municipis que compleixen aquests compromisos en favor, com dèiem, d'assolir una igualtat real. El distintiu l'atorga For Gender Seal, una associació sense ànim de lucre especialitzada en la incorporació de la perspectiva de gènere en les polítiques públiques. És la primera certificació internacional existent en aquest àmbit i reconeix, com dèiem, el compromís polític i estratègic amb la igualtat efectiva entre dones i homes. El certificat és una eina per facilitar la integració de la perspectiva de gènere en les polítiques públiques municipals i és també una oportunitat per corregir pràctiques de caràcter discriminatori. Des del govern local s'ha agraït la tasca de tots els departaments que han permès revalidar aquest distintiu. Que la igualtat és positiva sempre i que treballar en termes d'igualtat ens beneficia a tothom. I per tant, doncs això que pugui ser també portat cap a l'exterior, cap a la ciutadania, cap als veïns i veïnes, que puguin sentir que aquesta lluita i aquest anhel d'igualtat és un anhel compartit necessari i un anhel en el qual no podem defallir, sinó que hem de continuar treballant. Revalidar aquesta certificació no és fàcil perquè realment són molt els compromisos. Són moltes les fites que s'havia marcat ja l'Ajuntament i, per tant, doncs, assumir, no?, i assolir de nou la certificació, sense cap dubte, s'ha doncs, de felicitar i donar aquesta enhorabona. Agraïus a tot l'equip polític i tècnic la feina que esteu fent a favor de la igualtat, a favor de conscienciar, de formar, de visibilitzar, de donar noves oportunitats a les dones, que sabem que d'aquesta manera el que fem és que tota la ciutadania guanyi.